Então, aquele sonho inicia a tua vida. Antes da
Thank you.
Grazie.
Grazie.
algunes informacions parroquials. Com han dit a l'homilia, el dimarts vivim un moment important per la nostra comunitat cristiana, que és la reconciliació sacramental. Per tant, vos convidam a venir a la celebració penitencial el dimarts a les 8 del vespre, on tindrem l'oportunitat d'escoltar la paraula de Déu i després també acostar-nos a rebre el sacrament de la reconciliació. Amb el cor purificat, així podrem arribar a la vigília de Nadal per celebrar les matines que, si Déu vol, són el divendres dia 24 a les 8 del vespre, on hi haurà, pues, com sempre, les tradicions del Nadal, més que mai enguany, la Sibil·la, que celebra un moment important, com a la declaració com a patrimoni de la humanitat. També hi haurà sermó de la calenda, el cant de l'àngel, la representació del Betlem vivent i totes les tradicions pròpies del Nadal. Les col·lectes de la missa de matines i també del dia de Nadal són per Càritas. I també podeu col·laborar en la recollida d'aliments que se fa aquí i a Sant Felip, portant els aliments a les cases que hi haurà a les entrades de les iglesis. També dic que el diumenge és la festa de la Sagrada Família. Convidam especialment a les famílies a la missa del diumenge vespre, de les 8 del vespre, del diumenge. Preguem. Déu omnipotent, acabam de rebre la penyora de la redenció eterna. Feis que a mida que s'acosta la festa de Nadal, augmenti en nosaltres la fidelitat al vostre servei i així puguem celebrar dignament el misteri del naixement del vostre fill. Per Crist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vosaltres. Que vos benesqui Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Vos convidam a assistir ara i a participar a l'acte que ha organitzat la parròquia, també en col·laboració amb l'Ajuntament, aquest acte d'homenatge a la Sibil·la en l'any de la declaració com a patrimoni de la humanitat.